confinament, el toc de queda, no? De repent, de sobte, doncs no em puc moure com feia abans. Vam patir perquè ens pensàvem que seria complicat, que podríem obrir però que no hi hauria demanda. Aquesta va ser la primera sensació, no? Llavors, la sorpresa era que a poc les llistes s'anaven omplint y no només s'anaven omplint, sino que desbordaven. Al principio nosotros pensamos que iba a ser terrible, que nadie iba a ir al dentista más, que iba a bajar la cantidad de pacientes y yo por lo menos en los dos sitios donde yo estoy no pasó. A la videotrucada, clar, et trobes amb un tu que si t'agrada bé i si no també, perquè és tal com tu ets. Tots sabem que vivim en una societat molt lligada a la imatge. Estem tenint un augment dels tractaments facials degut al mascné, que és l'acné produït per l'oclusió i l'augment d'exposició de la pell al CO2 que fa la mascareta. Y el comentario de los pacientes era ese: bueno, voy a aprovechar que tengo mascarilla, da igual, me lo voy a poner. Nosaltres esperem de nosaltres i els altres també ho esperen. Estem d'alguna manera sempre feliços, sempre amb aspectes saludables. La demanda ha sigut generalitzada cap a l'alça. No sabem si es mantindrà. Llavors fa una mica de por apostar al 100% perquè no saps fins quan aquesta alta demanda en la que estem actualment es mantindrà.